Las intervenciones de las diputadas y los diputados tendrán ustedes un tiempo de réplica. Bien, por parte del Partit Socialista té la paraula Marta Moreta. Gràcies, president. Moltes gràcies, primer de tot, a totes les persones que heu vingut de les diferents entitats, perquè penso que és un valor que pugueu venir aquí a explicar el que us està passant, perquè sovint els mitjans de comunicació tampoc ho expliquen com és i per tant és molt important que ho puguem veure i sentir de les pròpies persones que estan treballant en aquests àmbits. Dir que només fer un petit parèntesi amb el tema que heu comentat de la CUP. La CUP va demanar la compareixença d'alguna de les entitats i han preferit no ser aquí. Evidentment hi ha altres temes que tenen, però tothom en aquest Parlament hi ha molta gent que pot assistir en nom dels grups polítics. Ho dic perquè de vegades això passa desapercebut i si t'interessa un tema crec que s'hi ha de ser. I repressions de dones polítiques n'hem tingut de tots els partits polítics, el que passa que no han sortit a la premsa. Ho dic només perquè quedi clar que també s'ha d'entendre, com nosaltres entenem les posicions que s'expliquen aquí, doncs també que entenguin que hi ha altres temes que també s'han d'entendre de primera persona. Entrant en el tema, diria que és cert que estan en una situació que és l'últim esglaó social i que, per tant, aquesta realitat s'ha de canviar d'una manera urgent i s'ha de treballar des d'aquí al Parlament, posar tots els mecanismes possibles perquè això es vagi revertint. Aquesta precarització laboral de la feina que es fa, d'aquest treball tan fràgil que porta totes aquestes conseqüències tant socials com sanitàries, com familiars per no poder-se dedicar a la família, són temes que s'han de posar sobre la taula i poder-hi trobar una solució. De totes maneres, estic força d'acord amb la intervenció de la Carmen de Rivera de Ciutadans, que el tema de la inspecció és clau. La inspecció ha de ser l'eina, ha de ser una de les eines que ha de tenir aquest govern per mirar de solucionar tots aquests temes que ens han estat explicant. No pot ser el que ens han explicat de les càrregues laborals, de fer una feina que s'hauria de fer en 8 hores i que s'està fent en 4. Per tant, això és una tasca d'inspecció de treball i, per tant, responsabilitat del govern. I aquí és on hem d'incidir i treballar tots plegats perquè sigui possible aquest tema. I només aclarir una coseta, que estem a la Comissió d'Igualtat i per tant és molt important que aquestes 3 entitats hagin vingut aquí, que siguin 3 entitats de dones perquè ensenyem a la societat que són les dones les que estan patint en primera persona i que no tenen res a veure amb les condicions laborals dels homes. I per tant aquí hi ha una discriminació bestial amb les dones. I això s'ha de dir amb totes les lletres. De moment d'igualtat en tenim 0. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.